Muy buenas tardes, buena vesprada. Vamos con otra llamada. Muy buenas tardes, buena vesprada. A quien corresponda, en Tele7 Safor. Hola, señoras, señores, nombres los coses. El señor Emilio Argüeso, que es un hueso de Ciudadanos, delegado de Ciudadanos en Valencia, ha dicho que en Gandía hay que gastar poc y recobrar mol. Eso ve en un periódico que es de Valencia. Bueno, pues mira, el señor, el señor Cirilo Palmer, que es bueno que su bagata pit, el que por culpa de él nos van a puchar un 24% de IBI en Gandía. Bueno, así lo que hay que hacer. Mira, del PP ya nos van a puchar el 21%. Y la señora, la camarada Diana Morán, se busca su bagata pit, igual que por culpa de él nos van a puchar un 24%, pero supongo. Y vamos, ¿por qué tienen que pagar nosotros un deute que la camarada Diana Morán, el seu partit, el PSOE, en 29 anys ha enganxat en Gandia a despifarrar els diners en comptes de reclamar tant? I el PP el mateix, el paper, aquells són 200 milions d'euros i estos 50 milions d'euros. I van i afloran, perquè ara és el no sé què de 20 milions de que ha que tocar a l'Aijón, no sé què. Vale. Apareixen els milions del deute i han fet el que se'ls dona la gana. El que tenen que fer els senyors és, mira, tots els consejals en fila. A partir d'ara ja que has votat a Compromís. A la senyora Mil Vaques. Hola, bon dia. Mire, soc Rosana i cride perquè estic molt disgustat. Està cridada per veure si un to d'atenció, encara que no crec que siga el cas, no s'enteraran. Per aquestes persones que van al cementeri sense una flor i van furtant-ne d'uns per ací, d'altres per allà, és més digne resar davant la làpida del difunt el que van a veure que furtant les flors d'un altre difunt. És més digne això. No tenen vergonya, són uns sinvergüences, a quien corresponda. Sí, bon dia. Mira, a mi volia opinar sobre el programa que té un dia de contestació. Entonces jo, quan toque, m'agradaria que sentir a veure què és el que me diuen, però corresponen. Val? Però clar, si com el dilluns passat, de 10 minuts, nos quedem en 5 o en menys, les preguntes poden ser curtes, però respostes llargues. I això era. Per cert, el diumenge vaig sentir en l'AFM la primera part del València en directe, però la segon no, entonces. No és seriós això. Gràcies, que te responga. Bon dia. A la senyora de primera línia de la Playa de Gandia que defén el turisme en Gandia. Senyora, vostè encara no s'ha enterat. No s'ha enterat de res. Vostè està en primera línia i ahí normalment és igual que el Paso de Gandia. Està la policia controlant. Pues a la primera línia la policia està controlant, però vostè no té major, problemes perquè està la policia. Senyora, darrere de lo que és la primera línia, així no tenim turisme, tenim gamberrisme. I vostè no s'entera de la pel·lícula perquè està en primera línia i va mirant les soles del mar i va... Tal. Senyora, que no s'entera. Mire, ja fa 29 anys que hem acabat... el que és la primera línia l'han fet una caga, perquè hi havia dos entrades i dos eixies i, vamos, no tenim ni passeig. Però me dona igual, el turisme... Deixen des de Falcata, deixen des de Safari, vamos, un desastre. I menys mal que em lleva Coco Loco, i jo li dic el xotxo loco, perquè així no es pot viure. A les 4 del matí i sempre els carrers
cantant, derechant. Vostè no s'entera, senyora. Passe-se a una segona o tercera línia i sabrà. Així no es pot dormir per la nit i això no es tenim. Tenim un mini turisme, perquè el turisme de qualitat a Singapur no n'hi ha. N'hi ha gamberos. Se claven 20 dins del que és un apartament. 20 tios que se toca la policia i de veritat actuen, eh? Deberías de tuer. Pero ya que te escribirás, ¿sabes? Si yo le gusté, no se entera de la película. Así es. Bon dia. Mire, nosaltres som unes persones que fa 6 dies que estem en l'hospital perquè el meu marit té una operació molt grave i no sabem quan eixirem d'allí. I jo voldria, a qui li corresponga, per favor, que no hi ha llençols a canviar en l'hospital, els malalts. La persona que està un dia no diu res, però la que ja em porta 6 dies allí dins, que demanes una manteta pel malalt i que no n'hi ha, i que han portat 30.000 llençols, que de uno n'han fet 3, i les persones que estan treballant allí no poden canviar-te el llit. Perquè aquests llençols no són bons pels llits, no, són tovalletes. A qui li corresponga, per favor, digue-ho per la televisió, digue-ho per la ràdio, a qui li corresponga, perquè això és una poca vergonya. El personal és una gràcia, i els metges també, no tenen ninguna queixa. Però que vagin portar 30.000 llençols i que no puguen canviar un llit, i que demanes un coixí que no n'hi hagi, que demanes una manteta per una persona que està aixint de l'anestèsia, tremolant, i que no n'hi hagi, és una poca vergonya. Per favor, vull que ho publiquen. Per favor, a qui li corresponga. I moltes gràcies. Buenas tardes. Me gustaría saber por qué en la primera línea de la playa de Gandía ha habido algunos días en los cuales no ha funcionado el agua que hay en las diferentes fuentes de todo el tramo del paseo, sabiendo la afluencia de gente que iban a venir. Vale, gracias, a quien corresponda. Bien, están estando aquí el profesor, el nombre UNED, y resulta que donaban caramelos. Claro, la nueva sorpresa que donan caramelos en el PSOE. Yo volví a decir que si solo hubiera hecho el señor Torro, li ve demanar la dimissió. Jo volia demanar la dimissió de doña Diana Morán, ja que això és patètic, és una professor que es dediquen a donar caramelos del partit polític. Ah, i voldria dir que la gent organitzadora, la gent organitzadora de tot això dels actes de això dels programes estos, no els dediquen a buscar qui és el que fa tot això i ho sancionen. Perquè el que no pot ser és que les companyies no dediquen a buscar totes les coses aquestes i que les sancionen. Perquè hi ha que sancionar el que es dedica a fer propaganda política des d'un acte religiós. Moltes gràcies i a qui corresponga. Bona vesprà. Estic escoltant les notícies d'esta vesprà, d'avui i dimarts, i parla el senyor Soler, que està escandalitzat del soroll de 70 decibelis de punta del Samsung Festival, l'enfalcata, i etcètera, etcètera. Mire, senyor Soler, li recorda vostè que quan vostè els 4 anys que han estat dirigint el govern de l'Ajuntament de Gandia, només en la zona de Varadero es superaven aquests decibelis. En altres llocs de la playa de Gandia també es superaven. I vostès sempre miraven cap a un altre costat. Tenen vostès, o tenien en este cas, que ja no estan en el govern, les denúncies de la zona del Varadero de la playa de Gandia. I no feien cas de res d'això. Hem estat els veïns de la zona de la playa del Varadero aguantant el soroll dia sí, dia també, tot l'estiu i alguns dies de l'hivern. I menys de fer vostè res per evitar aquest soroll que ens feia la vida impossible, que han tingut que doblar les finestres de la finca
que envolta tot el varadero. I ara ve vostè escandalitzant-se perquè dos dies d'un festival s'ha passat puntes de 70 decibelis? Per favor, senyor Soer, no siga vostè tan hipòcrita. Deseo dar mis más sinceras felicitaciones y enhorabuenas a toda la junta directiva del Club de Fútbol Base Gandía, equipos de fútbol participantes y a todo el equipo técnico de este club base, así como a las autoridades del excelentísimo Ayuntamiento de Gandía y a la extensísima lista de empresas colaboradoras por tan maravilloso evento Gandía Cup, celebrado este pasado fin de semana en las instalaciones deportivas del RAS de Corella, siendo este un rotundo éxito de asistencia de público y deportistas de toda la comunidad valenciana. Muy bien, señores directivos del base. Así se crea club y se fomenta en la juventud cultura deportiva. Gracias por la maravillosa labor que estáis realizando. Un simpatizante del Club de Fútbol Base Gandía. Gracias. Buenas tardes, buenas tardes. A quien corresponda, en Tele7 Safor.